Tot i no ser una diada normal, ja que les mesures Covid decretades pel Procicat encara no han permès celebrar-la com era costum i tradició abans de la crisi sanitària, el bon temps que ha fet avui amb el predomini del sol durant tota la jornada ha contribuït a fer que la festivitat de Sant Jordi torni a lluir a roses, tot i les limitacions imposades. Les temperatures primaverals d'aquest divendres, on el termòmetre ha estat fregant els 20 graus, han convidat els rosins i rosinques a passejar per les parades que floristes i llibreters han muntat davant dels seus establiments a la recerca de la rosa o aquell llibre per regalar a les persones estimades, tal i com mana aquesta tradició catalana basada en la cultura i l'amor. L'ambient a les floristeries i llibreries que no han tancat al migdia ha estat bo durant bona part del dia, amb una diada diferent a la que estàvem acostumats a celebrar abans de l'arribada del coronavirus, però festiva alhora, on s'han trobat a faltar les tradicionals parades a la plaça Catalunya. Carai, és molt diferent. És una festa a la plaça Catalunya. Tot i que és una festa, a la plaça és molt diferent, sí, molt maco. La gent s'acosta, és una pena que no puguem estar a la plaça com cada any, però bueno, l'any passat també va ser fatal, aleshores no ens podem queixar. Al necessitar un recinte tancat perimetralment per tal de poder controlar l'aforament com marquen les mesures Covid vigents, l'Ajuntament de Roses va proposar a llibreters i floristes muntar les parades al jardí públic del Mas de les Figueres, ja que té dos accessos ben definits per poder controlar l'entrada i sortida de persones del recinte. Però floristes i llibreters van decidir repetir el format del passat juliol de muntar les parades a davant dels seus establiments. Parades que al llarg del dia han anat rebent un degoteig constant de persones que han pogut escollir entre diferents tipus de roses o entre llibres d'escriptors reconeguts i premiats o escriptors locals i comarcals, ja que el Sant Jordi d'aquest any ha estat plagat de novetats literàries que feien difícil escollir entre un llibre o un altre. Llibreters i floristes han quedat més que satisfets amb la resposta dels veïns del municipi, que han demostrat que aquesta és una tradició molt arrelada que costarà perdre. Oh, sí, no va malament. Ja, l'any passat, tot i el que hi va haver-hi, tampoc va ser un desastre, perquè aquest any va bé, sí. De moment, bé, la veritat, la gent està molt animada i bueno, la gent respon. Amb tot això podem dir que la diada de Sant Jordi ha tornat a lluir al municipi amb un ambient festiu a les parades de llibres i roses on tothom ha pogut trobar allò que buscava per regalar als seus estimats.